¿Cuándo sale el mar? ¿Cuándo sale? Ai, ui, que fosc que és. On dec estar? No veig a cap company ni companya. Oye, lo voy a poner hasta ahí. Chiquitillos son dos. Qué bonito. Ay, el año que viene. Año que viene el mar. Claro, te tocaste la buena vida. Ahí quiero abajo. ¿Qué hay? Abajo. pessigolles. Què és un peix? Però és estrany i gran. Guaita, si té dues cues. Les bolses de plàstic que es tiren a l'aigua, cactus, càrrecs, sí?
Es la cosa. Y tú más. Chachas. Orange. Anémonas. Tetrabix. Malusas. Malenas. Usa la pastita. El que de mar. Es la más ampolla. Ampolla la más. Osta. Però si són submarinistes! Però em temo que a més de peixos han trobat més coses. Com a mi. Jo abans era plàstic, però ara ja no serveixo per a res, tan sols per embrutar el mar. I per culpa meva i dels meus companys i companyes, els animals del mar estan en perill. Sé que el mar no és el nostre lloc, però necessitem ajuda. Els submarinistes
Ens han dit que tenen uns amics i amigues que podrien venir a donar-nos un cop de mà. Però qui són? Però si són els superherois i superheroïnes. I amb un 3 i no res ens han posat els meus companys i a mi a la xarxa. Ja no estem enmig dels animals del mar. Gràcies, superherois i superheroïnes. Quin talent que teniu! Toda
estem replegats a la xarxa, però encara estem envoltant el mar. Ui, què és aquest so? Les onades són més grans. Qui s'acosta? Esperem que sigui per ajudar-nos a trobar el nostre lloc. Hem arribat tan ràpid com hem pogut. Els vaixells hem rebut l'alerta dels superherois i superheroïnes per recollir-vos i portar-vos al lloc on heu d'estar. Així, jo no haureu de patir més per si molesteu els animals marins o si abroteu al mar. Trobem a faltar un verd natural al nostre vida.
que jo sou a les bodegues dels vaixells, què podem fer amb vosaltres? No volem que torneu al mar. Qui ens podria ajudar? Els robots han vingut per ajudar i que puguem transformar-los i utilitzar-los. Així, nosaltres, la brossa, tindrem una altra oportunitat de fer saber i sentir-nos útils una altra vegada. Però, en què ens podem transformar? Algú sap?
els i les submarinistes, els superherois i superheroïnes, els vaixells, els i les robots. Ja no som brossa, tenim una segona vida i esperem no tornar a trobar-nos enmig del mar. Entre tots i totes, cuidem el nostre món. La trobem a faltar un verd natural al nostre Bueno,